El 25 de gener de 1945, les forces aliades alliberaven el camp d'extermini nazi d'Auschwitz per recordar l'efemèride i rebutjar de forma col·lectiva crims contra la humanitat com els viscuts a la Segona Guerra Mundial. Les Nacions Unides van decretar el 25 de gener com el Dia Internacional de Memòria a les Víctimes de l'Holocaust. L'atri de l'Ajuntament ha acollit abans del ple de gener l'acte a nivell local. Hi ha participat l'alcalde i els 7 portaveus municipals. També s'ha convidat la Miquel de Mauthausen, que aquest any compleix el seu 40è aniversari. Va significar la màxima perversió, el menyspreu absolut a la condició humana, l'assassinat massiu planificat amb tècniques industrials per exterminar els grups socials que podien representar un perill per a la supervivència d'una suposada raça ària destinada a regir el futur de la humanitat en un reig mil·lenari, totalitari i global. Recordem les víctimes de l'Holocaust, els milions i milions de persones que van ser assassinades precisament per la seva ideologia, per la seva religió, pel color de la seva pell, en definitiva, a vegades per tenir una forma diferent de viure i d'entendre també la vida. Representants de les 6 entitats més afectades per l'Holocaust han encès una espelma cadascuna. L'Associació Catalana de Jueus i Palestins, en nom del poble jueu, familiars de Joaquim Sala, presoner de Mauthausen, en nom dels represaliats per motius polítics, l'Espai Tremola, en nom del poble gitano, l'entitat Prou Barreres, en nom de les víctimes per discapacitat o malaltia, LGTB Terrassa, en nom dels homosexuals, i el Consell Interreligiós de Terrassa, en nom dels testimonis de Jehovà i perseguits per raons religioses. Després, les autoritats i el públic han anat col·locant espelmes al voltant. Per acabar l'acte, un quartet del Conservatori ha interpretat Pavana per una infanta difunta i el cant dels ocells. També dins el marc del Dia Internacional de les Víctimes de l'Holocaust, aquest divendres s'ha representat al Teatre Principal l'obra Maus, a càrrec d'alumnes d'Arts Escèniques de Viladecavalls i del SEM.